Seu, segui, com... Com va okay. millor? Seu o segui? Tu jo o vostè? Jo estic assegut, estic bé. Millor de tu, no? Llavors, sí, pot ser, sí. Ha faltat diplomàcia per resoldre o per abordar aquest conflicte entre Catalunya i Espanya? Ha faltat diplomàcia. Jo crec que ha faltat un poc de diàleg. Diplomàcia una no mica ho sé. De diàleg, sí, una mica. Diplomàcia no ho sé, perquè la diplomàcia s'ocupa de l'estranger en general, no? Diplomàcia se fa amb altres països i en el cas d'aquí el Ministeri d'Afers Estrangers no tenia res a veure amb la situació catalana. No? Entens la manca de suports internacionals que ha tingut l'independentisme? Bé, jo crec que l'independentisme no ha tingut suport internacional del punt de vista dels estats. No ha hagut cap estat que hagi apoyat el procés. No? Una altra cosa és el que s'ha fet del punt de vista d'opinió pública, que ja sí que ha tingut més èxit, no? Sí, creus que... Però poc, no. Ha tingut repercussió. Ha tingut més repercussió, encara que la gent se demana molt com se pot dir que és democràtic anar contra la llei, o contra la Constitució. Això és una pregunta que me fan molt d'amics a França, als Estats Units, per Europa. Me diuen, però no comprenen això, no? És una cosa que és difícil d'entendre. Que se pugui anar contra la Constitució i al mateix temps dir... Jo som democràtic i estic fent democràcia, no? Això és un contrasentit. S'ha parlat molt del paper de la intel·ligència espanyola per frenar precisament la repercussió de l'independentisme fora, a l'exterior. Tu creus que els serveis d'intel·ligència espanyols es dediquen a fer això? No. Jo puc dir de l'època que jo me vaig ocupar d'això, no s'ocupava res d'aquestes coses. Aquestes coses no tenen res que veure amb els objectius de la intel·ligència, que és la seguretat general de la defensa de l'Estat, no? Però no s'ocupa d'un procés independentista intern que té altres cauces de tractament. No? Has conegut molts ministres d'exteriors, una quinzena? He conegut crec. Molts, sí. Molts. Sí, molts, sí. Quina opinió et mereix el ministre Borrell? Jo crec que és un home molt intel·ligent. És un home molt intel·ligent i que diu les coses clares. I en política la gent que diu les coses clares paga un preu, normalment, no? Però crec que és un home intel·ligent i que està fent un bon treball en tant que ministre d'Afers Estrangers. Hi ha hagut alguna polèmica sonada últimament amb el ministre Borrell? Sí, ha hagut una polèmica. Però jo veig una cosa, saps? Una vegada en Hillary Clinton me va dir que per fer política exterior internacional feien falta tres coses. Me diu, fa falta tenir un estat fort, d'un punt de vista institucional. Segon lloc, fa falta una economia sòlida, que doni un raspall a aquest estat. I tercer, fa falta voluntat política. Nosaltres vàrem tenir política exterior amb en Felipe González, la vàrem tenir amb en Aznar. Ara som el quart país, el tercer país de la Unió Europea. Hem de tenir un peso gran en la construcció futura d'Europa, que té molts problemes, però allà on podem tenir una veu. I ara el que veig amb en Borrell és que hi ha voluntat política, cosa que no havia vist fa almenys quants anys, des que se van anar a Aznar, que tenia una visió política també i una ambició política totalment diferent de la que tenia en González, però que en tenia. Llavors amb en Zapatero i amb en Rajoy això se va perdre. I ara veig que hi ha voluntat, que hi ha ambició. I això és important. I quina és l'ambició de Borrell? Què és el que vol? Jo crec que jugar un paper en Europa, com ens correspon, en tant que ara, quarta economia, i si Itàlia, que està com està, de fet, som la tercera. I jo crec que això vol dir que tenim un peso i que Europa s'ha de fer tenir en compte de les nostres posicions, també. Vull dir, aquesta cosa que ha fet Alemanya darrerament, no? Aquesta austeritat terrible. Bé, això no ens convé. Però si no hi som allà, se farà amb austeritat. Si hi som, se farà d'acord també amb els nostres interessos. I això és el que veig que hi ha ara i això m'apareix que és una bona cosa. Tu vas ser ambaixador als Estats Units quan Barack Obama va arribar a la Casa Blanca. Va ser un moment d'optimisme, va ser un moment molt, va ser preciós estar allà, no? Jo me'n record, hi havia una missa
els diumenges a una parròquia d'afroamericans, que diuen, no? De negres. No? I allà cantaven unes bailes i unes músiques i un gospel i una soul i tot això. Formidable, no? I a tots eren tots afroamericans. Tots, i d'homes hi havia un parell de blancs, no? Que hi anaven allà perquè mos havien enterat i perquè mos gustava aquesta música, i anaven i durava 2 hores o 3 hores el servei religiós. I me'n record que el dia que el cura, en lloc del pare, en lloc de posar, de fer un discurs, de fer un sermó, el que va posar altavoces, no? Va posar sí. El discurs aquell I have a dream de Martin Luther King. I I have a dream que mis hijos, els meus fills s'han tingut en compte no per l'escola de la seva pell, per la capacitat intel·lectual, el que sàpiguen fer i tot això. I la gent estava plorant. Gent que havia viscut perquè Washington és el sur. No? I hi havia gent allà que me deia, jo tenc 80 anys, me deia un, i jo he vist que aquí, en un bar de prohibida la entrada, forbidden to blacks and dogs, i jo això ho he vist, i ara un dels nostres està a la Casa Blanca, i això és un canvi molt important, i això és preciós, i això és un moment històric, i això, veure això, ara puc morir, me deia. I és emocionant, no? És una cosa que dius, ara visc un moment històric en el món, no? De la marxa del món. I això va ser una oportunitat única, vaig passar 4 anys allà, amb dificultats també, perquè varen tenir diferències, varen tenir coses, però van ser 4 anys fascinants. No? I com aquella Amèrica després acaba convertint Donald Trump en president? Jo crec que hi ha un... Jo crec que ja no som allà ara, no? Però tenc amics que me diuen que no el varen veure venir. Vull dir, tot el món de Washington, l'establishment, estava totalment separat d'un moviment que estava sorgint de terra, de bottom-up, de baix per amunt, i això mostra que estaven separats d'una realitat que existia en el país. No? Jo crec que Trump forma part de tots aquests moviments de gent que se troba desplaçada pel globalisme, que se troba en dificultats econòmiques, que veu que són utilitzats també, perquè en Trump utilitza l'espantajo, no?, de la migració, sí, per dir que aquesta gent és bad hombres, decía, no?, gent mala, gent dolenta, gent... I que no s'ha vist venir. Jo crec que el model liberal sense controls ha fet que la globalització, que té moltes coses bones també, però que ha deixat molta gent pel camí, no? I aquesta gent diu, escolta, m'han de tenir compte, no? Què fem? I Trump forma part d'això. Trump no és una conseqüència, no és una causa. El que passa és que aquesta conseqüència està accelerant altres causes. I ara això, aquest esquema s'està repetint a Europa, ara? Aquest esquema s'està repetint, a Trump li agradaria, i envia aquest amic seu, en Bannon, no, fa propaganda, sí, per aquí, i l'ambaixador americà a Berlín va dir l'altre dia també que li agradaven els partits radicals de dreta, no? Ja li agradaria, ja. Jo no m'agradaria, però vaja. Però Stefano, per exemple, està impulsant a Vox, com està impulsant a la... els italians de la Liga, i està impulsant la Marine Le Pen, clar que sí, i està impulsant Orban en Hongria, i està impulsant els polacos de Kaczynski, clar que sí, clar que sí. Els interessa. Ells voldrien fer fracassar l'Unió Europea, perquè l'Unió Europea és potencialment un contrapoder, diríem. I si estem desunits, tant millor. Si estem units, si tenim una política exterior comú i una de defensa comú i una política energètica comú i tenim en comú tot això. Un problema que tenim ara és que tractant de resoldre problemes que són generals localment. I això és impossible. Espanya no resoldrà el problema de la immigració tota sola. Ni resoldrà França o el problema del clima, ni resoldrà... Ens hem d'unir. I si no ens unim, Europa desapareixerà. I ho dic seriament, no és una cosa. El centre de gravitat econòmic del món se'n va cap al Pacífic. I nosaltres quedem en el patio trasero, poca cosa.
i el nostre nivell de vida s'anirà també, si no fem coses per unir-nos i xerrar i parlar amb una veu comú i defendre nostres posicions. Allà on les tenim i allà on ens interessa defendre-les. Una aproximació amb Rússia podria ajudar? Una aproximació amb Rússia és difícil, amb aquesta Rússia, perquè aquesta Rússia, l'implosió de la Unió Soviètica hauria pogut fer un banyo de sangre terrible. No se va fer. L'implosió de la Unió Soviètica se va fer bé. Però no hem aconseguit integrar aquesta Unió Soviètica en el joc de la geopolítica occidental. Rússia, que no ha tingut mai una democràcia i que no la coneixen, no l'ha echat de menys tampoc. És una cosa, no diu, ah, ja m'agradaria. No l'han conegut mai. I com que no l'han conegut mai, és difícil d'integrar-los, perquè ara tenen una política nacionalista. El que ha passat la setmana darrere, fa 10 dies, no? En l'estret de Kerch, aquí entre... És molt greu, això. Està canviant les fronteres d'Europa establides a l'acte final de Helsinki, i com ho va fer en l'annexió il·legal de Crimea, i com està desestabilitzant Ucrània, i això és difícil entendre-se en un país que fa aquestes coses. Tu vas ser el primer civil que va dirigir el Centre Nacional d'Intel·ligència entre el 2001 i el 2004. Sí. Es treballa bé als ordres de José María Aznar? Jo no la coneixia. Jo I com és que et va fitxar? Jo l'havia vist només 3 vegades a la meva vida, quan va venir jo l'ambaixador del Marroc, i el vaig veure allà, i no sé per què me va convidar a fer aquestes coses. Però vaja, jo tenia un despatxo, no?, amb ell, bé, sempre que era necessari, però cada setmana normalment, no? Era fàcil treballar amb ell, sí, no era un home complicat. No era un home complicat per treballar, no? Era un home que demanava el que volia era informació. No? Sobre? Sobre, normalment, de coses de política internacional i coses de... Estava aleshores, era Iraq, i eren coses del Marroc, també. Teníem Perejil, teníem... però normalment eren coses relacionades amb l'Orient Mitjà. És el que més interessava. És l'època de l'aproximació amb George Bush? Era una època que tenien una relació molt bona, crec, sí. Tu hi vas contribuir? No, jo no coneixia encara. Jo Bush el vaig conèixer molts anys més tard, no? Quan vaig anar a baixar als Estats Units, que va ser 8 anys, no, 5 anys més tard. Jo no la coneixia, no. Tu eres el cap dels espies espanyols. Sí. Hi ha molts mites al voltant dels espies. Sí. Què és un espia? Un espia és un home que treballa per la seguretat de tots. Com? Per evitant que passen coses dolentes. Evitant que passen coses dolentes. Atemptats. Hi ha moltíssimes coses que s'eviten i que no se saben. Atemptats, bàsicament. I quan no mos va bé i quan no logram evitar-les, és un escàndol. I és una tragèdia, a vegades també, no? Per evitar moltes, s'eviten moltes. El que passa és que no se diu. I com ho fa? Nosaltres no mos posem medalles, no? No és un treball que se fa de baix els focos. Jo dic que és un treball 7 dies a la setmana, 24 hores cada dia, no hi ha caps de setmana, no hi ha vacances, no hi ha estius, no hi ha... Jo vaig passar 3 anys allà de dins, fascinants, em van permetre veure el país d'una perspectiva que molt pocs tenen la possibilitat de veure, i al mateix temps vaig conèixer una gent formidable, formidable, que fan un treball i una feina amb un patriotisme i una entrega que és admirable. Un espia se salta la llei? Un espia no se salta la llei des que tenim el... Ara, una cosa que jo vaig fer és la llei de l'any 2002, que diu el que poden fer i el que no poden fer. I ara el que no se pot fer no se fa. Però abans es feia? Abans, sí, claro. Per exemple? No hi havia una llei. Imagina't que... Fins al 2000 es feien coses que no es podien fer. Imagina't que al cap d'un moviment de, diguem, revolucionari d'un país de l'Àfrica del Nord, que passa per Barcelona i que passa aquí 24 hores, i que tu vols saber quin contacte es té, quin número de telèfon,
què és el que fas? I tens 24 hores. Hi ha un jutge que si li expliques tot el que vols i per què i durant quant de temps, te pot donar autorització o no per entrar. Però a vegades no la dona, tampoc. Hi ha vegades que has de decidir si entres o no entres. Ara, quan hi ha una llei, només se fa el que el jutge permet. Abans, jo, com que no hi havia aquesta llei, tenies de prendre una decisió i la feies o no la feies, però si la feies sortia malament, no estaves tot sol, eh? No hi havia ningú que te donaria la mà i te diria no. I això no debilita l'Estat? El què? Aquest control, a partir d'aquesta llei, el fet d'haver d'esperar l'autorització del jutge. No, és la diferència entre una policia política i un estat democràtic. Hi ha països que no ho fan, però la majoria de països democràtics europeus tenen regles de comportament com les nostres. Per tant, ja no hi ha policia política a Espanya? No hi ha policia política a Espanya, naturalment que no n'hi ha. Si hi ha una policia que dependeix d'un govern i que fa el que aquell govern li diu i no el que li diu la llei, això és una policia política. I a Espanya no hi ha una policia política. Clar, jo no l'he vista, vaja. I Villarejo, què és? Villarejo no és un policia, ara Villarejo és un individu. No, però ho va ser comissari. I el que està fent ara, aparentment, jo no ho sé, però el que està fent ara no està bé. Però no lo fa en tant que policia, no? Lo fa en tant que un senyor que ha sido policia i que està utilitzant els coneixements i els contactes que ha tingut per fer coses que no s'haurien de fer. Però això no és la policia que ho fa, és el Villarejo que ho fa. Però quan era policia, quan era comissari... Jo no sé què feia. Suposadament gravava, no? Posava micròfons a tot arreu, gravava les converses, les trobades, i és el que ara està filtrant. Hi ha gent dolenta per tot. Jo en Villarejo probablement no vull defendre Villarejo, no em passaria mai pel cap defendre un personatge així, però jo no sé el que ha fet Villarejo. Seran els jutges que decidiran el que ha fet i el que no ha fet i el condenaran o no el condenaran, no ho sé. No vas coincidir amb ell treballant? Mai, no l'he vist mai. No vas conèixer mai? No, sabia qui era i sempre vaig evitar tenir contacte amb ell. Nunca l'he vist, no l'he vist més, inclús, però sabia que existia. Però creus que se li va seguir el joc políticament? Això no ho sé. Això ho haurien de demanar a la gent que estava en contacte amb ell, si l'han utilitzat o no l'han utilitzat. No ho sé. Villarejo s'associa directament amb les clavegueres de l'Estat, les cloacas de l'Estado. Les clavegueres, sí. El clavegueram, sí. Aquestes clavegueres de l'Estat, el CNI també en forma part? Dependeix del que entenem per clavegueres de l'Estat. Jo, si el CNI fa part d'això, dic que aquestes clavegueres huelen a trabajo y esfuerzo. Así de clar. Así de clar. Per tant, sí. Què? El CNI ha baixat a les clavegueres, forma part de les clavegueres de l'Estat. Naturalment que sí. Per la feina. Naturalment que sí. Això és legal, és ètic? És legal i és ètic, si no, no ho faria. Clar que sí. Si no fos legal i no fos ètic, no ho faria. Estan en un bon estat de forma els serveis d'intel·ligència espanyols? Mira, jo crec que els serveis d'intel·ligència espanyols, l'altre dia varen tenir un malware que es diu WannaCry. I WannaCry va deixar el sistema d'hospitals britànic, el va aturar tot. Te'n recordo, va ser fa 3 mesos, una cosa així, 4 mesos, potser, abans l'estiu. I ningú podria aturar-lo. I va ser el Centre Nacional d'Intel·ligència que el va aturar. I el Centre Criptològic Nacional. Tenim un servei d'intel·ligència que jo crec que ha respetat, és més petit que altres. Si tu me dius els inglesos, jo me'n record, tenien 8 vegades el meu personal i 15 vegades el meu pressupost, 15 vegades més, els inglesos, MI6, MI5. Els francesos i els italians tenen 6 vegades més, pressuposti, i els americans 200 vegades més. Així que tenim el que tenim. Jo diria que no tenim un Rolls, però tenim un, ara no sé si un Volkswagen Golf és políticament correcte dir-ho, però tenim un Volkswagen Golf que marxa molt bé. T'he sentit dir que el pitjor dia de la teva vida va ser l'11 de març del 2004, l'11M. Sí, és terrible, sense dubte.
amb la base 191 morts i llavors és l'inspector Torronteres, 192. I si no me'n record malament, són 1.481 ferits, no? És terrible. I tu en aquell moment estaves al capdavant del CNI? Estava al capdavant del CNI i no la vàrem veure venir. Vàrem veure, sabíem que hi havia qualque cosa que se preparava, però no esperàvem això, de cap manera. Per què? Perquè estava massa centrada la intel·ligència espanyola en l'acció d'ETA? Estava molt centrat en ETA, i ETA estava tractant de fer coses. ETA havia dit que volia presentar-se a les eleccions, va presentar-se estar aquell dia a fer renou. Volia l'any, dos anys abans i un any abans, per Nadal havia intentat fer explotar un tren que anava a Baqueira, en 2002. Un 15 dies, 10 dies abans dels atemptats, vàrem agafar una furgoneta a 40 quilòmetres de Madrid amb 500 quilos d'explosius. ETA tractava de fer coses. I tothom va pensar que aquell matí en Ibarretxe va ser el primer que va sortir. Sí. L'Endacari va ser el que hem fet avui, que desastre, no? Aquí se va fer Hipercor, no? L'any 87, sí. Crec, no? Un comando loco, tipo Parot, Paquito, era una possibilitat, també. No era una locura pensar que podria ser ETA. El que passa és que llavors van a començar a aparèixer coses que indicis, no?, que marcaven una altra direcció. Però... I no el van veure, i és terrible, perquè ja m'hagués agradat, ja. El govern d'Aznar es va resistir molt a admetre aquells indicis que apuntaven sí, a una altra direcció. Sí, sí, sí. Va, tu també? Va, jo no. Jo l'idea... Jo no estava present, jo no participava. Per què? Perquè no me varen convidar a participar a unes reunions que varen tenir. Jo, entre els dies 11 i 16, no vaig participar en ninguna reunió. Ara, per què? No ho sé. No m'ho haurien de demanar jo, perquè no ho sé. O sigui, el Ministeri d'Interior, suposo que algun altre... Sí, el Ministeri d'Interior i el grup que estava al costat d'Aznar. Es reunien i no convocaven el cap de la intel·ligència espanyola. No, però jo xerrava amb ell i me demanava, i jo li deia això, apesta islamista. No? El divendres li vaig dir, president, esto apesta a islamista. I què responia Aznar? No responia. Aznar no és un home de moltes paraules, no és un home que no és molt comunicatiu, però escoltava. Però és veritat que se varen resistir fins dissabte a l'hora baixa. Et van obligar a dir públicament que era ETA? A mi no me varen obligar a dir res, no. Perquè el CNI va fer una nota aquell dia, oi? Sí, va fer una nota el primer dia, encara me'n recordo, va fer una nota a les 15:51, a les 4 menys 9 minuts, i ja Aznar va sortir a la 1 dient que era ETA, Ana Palacio va sortir a una i mitja dient que era ETA i donant instruccions a ambaixadors per fer coses, ja tothom deia que era ETA. Nosaltres vam sortir tard i dient en les informacions que tenim fins en aquest moment, que va ser abans de descobrir la Renault Kangoo, encara no s'havia descoberta, pensaven que era ETA. I a partir d'aquest moment ja varen quedar fora de no diria de joc, però de les reunions, i observant una investigació que la policia va fer, li he de dir també, no?, de forma brillant, perquè en 4 dies havia agafat aquells indians que tenien els dispositius per els xips de telèfon i tot això. O en 3 dies, no? Però sí, és veritat. I et vas plantejar dimitir en algun moment en aquells dies? Sí, la vaig presentar, la dimissió, sí. La vas presentar? Sí. La va presentar, no me la van acceptar, però és igual, perquè tampoc era el moment de fer-ho. Hi havia no sabien quantes persones sueltes per ell, amb una quantitat d'explosius que tampoc sabien quan tenien, i el que era important en aquell moment era agafar-los i evitar un altre atemptat, no? Que varen intentar amb un AVE que anava a Sevilla, i que se va descobrir l'explosiu, no? Fins i que varen morir tots en aquell apartament del barri de Leganés, no? Però en aquell moment la prioritat
dir, ara estic ferit, ara no estic content, ara... Jo vaig presentar la meva dimissió, sí, i en Aznar em va dir que no era el moment i crec que tenia raó. Des del 2004 fins a l'estiu del 2017, què s'ha fet malament perquè no s'evités l'atemptat de les Rambles? És que, clar, és el que jo deia, no? S'eviten moltes coses, però quan hi ha una que no s'evita, és un desastre i és una tragèdia. Què se va fer? Mira, el mateix que se va fer a París per no evitar-los, és impossible. Ells, és un joc del ratón i el gato. Tu poses un mur aquí i entrarà per aquí, el poses allà, i gent que té la possibilitat de decidir quan, com, en què moment, on, i és difícil, tu no pots estar vigilant tot el temps, perquè seria el món de 1983, no? Seria un món del gran hermano que t'està... Seria terrible, seria un estado policiaco, això no... Jo no voldria viure allà. I així que, evitant moltes coses, nosaltres aprenem d'ells i ells aprenem de nosaltres. I és un joc que continua, que cada vegada tu tanques aquí, però... Però és impossible. En una democràcia és impossible la seguretat total. I hem d'aprendre a viure amb això. I això és el preu que hem de pagar per tenir llibertats. Jorge, la resta de periodistes de plató segur que tenen un munt de preguntes a plantejar-te. Comencem per tu, Jonathan. Buenas noches. Hola. Yo quería preguntarle por el caso del comisario Villarejo. Se sabe que hay un chantaje encima de la mesa que ha amenazado con atacar la línea de flotación de la monarquía si no se le libera, y en las últimas horas hemos conocido que hay una disposición para liberarlo. Teniendo en cuenta la crisis de legitimidad del régimen, la reputación de la justicia por los suelos, la crisis del bipartidismo, que parece que solamente la monarquía, también en que mínimos históricos, es capaz de aglutinar y sostener ese orden constitucional del 78, cualquiera podría sospechar que hay un trabajo muy importante detrás de los servicios de inteligencia para salvar la monarquía como modo de salvar la integridad del Estado. Vamos a ver, yo creo que el mundo constitucional es mucho más sólido de lo que piensa, ¿no? Y que la monarquía es mucho más sólida también de lo que parece apuntar. Los servicios de inteligencia no están para eso. Si es que la gente tiende a pensar que los servicios de inteligencia están para coger las urnas del procés o que están para... Y a mí no me consta que hagan estas cosas, ni que sea ese su trabajo, ni que tengan que hacerlo tampoco, ni que se lo haya encargado nadie, ni que... Quiero decir que la gente piensa, esto es cuestión de los... Forma parte de esos tópicos, ¿verdad?, sobre los servicios de inteligencia. No, yo en este caso he dicho, yo no conozco al señor Villarejo, no le tengo absolutamente ninguna simpatía, me parece que lo que está haciendo está muy mal, pero dicho esto, serán los jueces los que tendrán que decidir lo que hay que hacer con él, ¿no? Y el sistema puede aguantar muchos Villarejos, créame. Muchos. Vamos, yo lo pienso. ¿Has parlat de les urnes? ¿El CNI no buscava les urnes? No. Ah, no? Que yo sepa, no. Es que yo no sé por qué. ¿Y por qué no lo acercaven els Mossos? Que són els que tenen responsabilitat de la seguretat pública a Catalunya. Però des de la Moncloa es va assegurar una vegada i una altra, no hi haurà referèndum, no hi haurà urnes, no hi haurà paperetes. Però això no vol dir... Se suposava que era responsabilitat de les forces de seguretat de l'Estat, no? Però això no vol dir que sigui el CNI el que ho ha de fer. Per què? Ah, no ho sé. Qui ho ha dit? Jo és que és una cosa que me sorprende, perquè la gent diu, però i per què? És que és responsabilitat d'un servei d'intel·ligència cercar unes urnes? Per amor de Déu. Però era l'Estat qui volia, el govern espanyol qui volia aturar el referèndum, per tant. El govern espanyol tindrà moltes maneres de fer les coses, no? No només el CNI. Ja. La gent, no, és que és verdad, piensan que el CNI se dedica a coses que ni siquiera pasa por la imaginación del CNI hacer. El CNI hace lo que le encarga la Directiva Anual de Inteligencia, que se aprueba todos los años, y hace eso, y no hace otras cosas. Hay que romper estos clichés porque es que no corresponden a la realidad y yo creo que aumentan la confusión general. No, no busca urnas. Ara seguim parlant amb Jorge Tezcallar, però hem de fer una altra pausa. És l'última, la veritat. Avec ma gueule de métèque, juif errant de pâtre grec, et mes cheveux aux quatre vents. De métèque, de juif errant de pâtre grec,
quatre grecs et mes cheveux aux quatre vents. Avec mes yeux tout de la veste. Doncs estàvem parlant amb Jorge Dezcallar, que ens ha dit que el CNI no buscava les urnes perquè no les havia de buscar, perquè no era la seva feina. Mira que estàvem convençuts nosaltres que sí. Jo no ho sé, me demano per què pensàveu això, no ho sé. Jo és que no ho sé, no ho sé. Potser es donava per fet. Ah? Okay. Laura. Sí, no, que comentes que no és competència del CNI buscar les urnes, però sí que ho és investigar líders polítics independentistes o perseguir, per exemple, Carles Puigdemont. Ho comento perquè hi ha evidències que aquestes conductes no han transcendit, que aquestes conductes s'havien desenvolupat. Tu mateix, en un programa de TV3, vas dir que en l'època en què vas dirigir l'organisme això no estava dins del marc competencial, quedava fora del marc competencial i qui s'hagués fet s'hagués estat actuant com a policia política, però hi ha evidències de que això ha passat. Altres casos polèmics que han rodejat les actuacions del CNI, per exemple, són les gravacions, la publicació de les gravacions realitzades per Villarejo Corina, on, com deia el company, denunciava que havia estat amenaçada i que també havia amenaçat els seus fills. Amb tot això, el que li vull preguntar és, per tal de defensar l'Estat, s'arriba a qualsevol punt? No, però jo no sé per què m'ho demanau aquestes coses, perquè jo crec que l'Estat, que és fort, té moltes formes de defensar-se, no? de fer-ho. Però crec que si te poses fora de la llei, actues il·legalment. I jo crec que un estat no actua il·legalment, en principi, o no deu actuar il·legalment. Sí, però llavors com denomina, si no és actuar fora de la llei, aquestes evidències de les que li parlo, com les denomina, no és actuar il·legalment això? Però és l'Estat que està fent això o és el senyor Villarejo que està fent aquestes coses? Bueno, no, en el cas de les investigacions als polítics independentistes o en el cas del seguiment a Carles Puigdemont era el CNI que l'estava fent. Jo no ho sé tampoc, si ho diuen. Jo estic fora del CNI ara, no ho sé. No ho sé, això jo ho he sentit dir i no sé si és veritat o no és veritat. El CNI quan fa coses, tal mateix vull dir una cosa també, no fa mai propaganda del que fa. No fa propaganda, tant si surt bé com si surt malament. Però això jo no ho sé, m'estàs demanant una cosa que no ho sé. Però en qualsevol cas, si ho hagués fet això, el CNI seria actuar al marge de la legalitat i fora del seu marge competencial? Dependeix si hi ha un jutge que l'autoritza i hi ha un govern que li dona aquestes instruccions. Dependeix. Pot ser que tinguem... Jo entraria a casa teva a fer coses, a posar un micròfon, i això podria ser il·legal si ho faig sense permís d'un jutge i sense explicacions i un control, o seria legal si tenc aquest permís. O sigui que si tingués el permís del CNI, això entraria dintre del marge competencial del CNI. Si tingués el permís del CNI, no, d'un jutge. Perdó, si tingués el permís d'un jutge, el CNI podria actuar d'aquesta manera. Podria fer coses, sí, clar que sí, per defensar l'Estat. Però és molt difícil, Jo, quan estava allà, nosaltres teníem un magistrat de tutela, que era el president de la sala tercera del Tribunal Suprem, i per obtenir una autorització de control d'un telèfon, no saps el que ens feia passar pena, i per què, i quant de temps, i quines proves teniu, i llavors, i què fareu per resultar, i m'entregareu tot, i no guardareu res, i distribuireu les proves, i fareu... I tot això ho teníem que firmar. Però sembla que sí. Ara tenim un servei... Quan jo xerrava amb els meus col·legues britànics, del MI6, concretament, el meu deia, jo puc entrar posar un micròfon amb l'autorització d'un secretari d'Estat. Jo dic, mare de Déu, jo me falta una autorització firmada d'un jutge del Suprem. Però també és veritat que nosaltres hem tingut una història diferent dels britànics. I aquí s'han fet coses que no s'han fet allà. Hi ha una desconfiança que no existia allà. I hem de ganar la confiança de la gent. Però tenim ara el servei d'intel·ligència més, jo diria, més controlat de tota l'Europa Occidental. I ho dic amb tota serietat, això. El més controlat, el més... Tenim un control judicial, tenim un control legislatiu, tenim un control polític i tenim un control financiero. Y eso es así, ¿no? Seguimos. Dani. Sí, hace unos meses dijo usted que lo siguiente, no veo la independencia catalana de ninguna manera, no basta con que tú lo digas, lo tienen que reconocer los demás,
y esa independencia no puede hacerse contra el otro 50% de los catalanes. Yo querría preguntarle, como diplomático, ¿cómo ve la iniciativa de este Consell per la República presentado hoy en Bruselas? ¿Si cree que puede lograr un cambio de opinión en actores internacionales que suponga un cambio o un avance significativo en las acciones y en los intereses de los independentistas? Yo venía a hablar de mi libro, no venía a hablar de estas cosas, la verdad. Pero ya que me pregunta, le diré, yo no soy nacionalista y creo que la independencia, sinceramente, pienso que es ir para atrás, no es ir para adelante. ¿No? Antes hablaba de que los retos globales a los que nos enfrentamos exigen respuestas conjuntas y no respuestas locales, y esto es así. Pero bueno, dicho esto, es una opinión personal tan respetable como puede ser cualquier otra que esté en las antípodas de la mía, ¿no? Yo creo que es mucho el terreno que hay que andar. Para, no ha habido un solo gobierno que haya reconocido lo que... La gente mira con curiosidad. Al principio miraban con incredulidad, luego primero con curiosidad, luego con incredulidad, luego con alarma. ¿Qué está pasando, no? ¿Qué está pasando allí? ¿Qué? Ahora, todas estas cosas, mira, yo sinceramente, inicialmente pienso que es un problema que hay que arreglar aquí dentro. Hay que arreglar entre catalanes y luego ya veremos lo que piensa el resto del país y lo que piensa el resto del mundo. Pero hay que arreglarlo aquí dentro, y aquí dentro el problema me da la impresión de que es muy serio, ¿no? Aquí hay unos que hablan y que hacen mucho ruido y otros que no hablan ni hacen tanto ruido, pero que están ahí y que no están de acuerdo con todo lo que está pasando ahora. Esta es mi opinión y la digo con toda sinceridad y con toda amistad, ¿no? Me da pena lo que pasa y espero que se encuentre un arreglo. Y creo que se podría encontrar un arreglo que fuera... buscando lo que nos une y no lo que nos separa. Creo que si ponemos el acento ahí, y eso es respetar un poco, recuperar un poco el espíritu de la transición, ¿no? Cuando Fraga y Carrillo se ponen de acuerdo, bueno, pues yo creo que tienen que dejar por el camino, ambos, ¿verdad? Tienen que dejar muchas cosas en busca de lo que nos une. Señores, busquemos lo que nos une, que es mucho. Gemma. M'agradaria que ens expliqués com s'ho va fer el CNI per entrar legalment a les clavegueres de l'Estat, ja que ho ha admès, què hi buscaven tan insistentment com per no donar-se'n allà sota que hi havia una amenaça terrorista de l'11M, i quan, com que ara no em podrà dir a on s'envien els espies a Catalunya, ara, potser sí, on els enviava vostè quan era el director del CNI? Jo no enviava espies a Catalunya, ho puc jurar que no enviava espies a Catalunya. No, on s'envien? Jo no puc xerrar d'això, no sap greu, però on s'envien o què és el que fan? En tenim per el món. En tenim pel món, claro que tenim pel món. A Catalunya també. A Catalunya també, i a València, i a Mallorca, i estan aquí i tenen una direcció pública i podeu anar a veure-los i tenen un telèfon i hi ha un representant aquí del CNI, sí, però és públic, és una cosa que és coneguda, vaja. No hi ha gent secreta. I llavors hi ha, en un número important de països, que són també, estan acreditats en tant que representants. I llavors hi ha informadores, hi ha altra gent que està pel món. El CNI està molt girat cap al món exterior. Per això dic, com s'ho van fer per entrar legalment a les clavegueres i estar allà tan capficats i no veure el que venia l'11M. M'ha estat molt greu, però no el van veure, és així. I què hi buscaven a les clavegueres? Però, que mania de parlar dels clavegueram. Què cercaven? No, nosaltres cercaven defendre l'Estat, defendre els ciutadans, defendre la gent, defendre l'ordre públic, defendre la tranquil·litat, defendre que poguessin anar al cine i al teatre i amb els infants i els lots anar aquí i allà. Això és el que ens interessa. Jo, la gent me demanava, no pots imaginar la quantitat de cartes que rebien sobre platillos volantes. Els arxius del CNI tenen que ser de platillos volantes. El CNI no s'ocupa de platillos volantes i no s'ocupa tampoc de qui s'acuesta con qui, perquè no ens interessa. I llavors de què s'ocupa? No ens interessa. T'ho he dit, ja, s'interessa la seguretat de l'Estat. I en aquest cas de l'11 de març, per desgràcia, i estic trista i en contra de totes aquestes teories conspiranoiques que han fet molt de mal, em sap molt greu, no el van veure venir.
No vas veure. I el resultat va ser una tragèdia. Hem parlat molt del CNI i dels espies, però tu has estat diplomàtic durant molts anys. Has viatjat per tot el món. Sí, he viscut. I has viscut a tot el món, en molts països. Tot el món. Sí, jo me vaig anar de Mallorca quan tenia 12 anys i he viscut per... Sí, he tingut la sort de viure i de veure moltes coses i arribar a que tots som el mateix i cercam les mateixes coses per camins a vegades diferents, però que la gent és molt semblable i som tots la mateixa cosa. No? Has pogut conèixer la lluita dels indígenes de Llatinoamèrica? Dels pobles indígenes? No, he anat mai cap per allà. No. Allò no és el meu domini. Jo vaig passar 3 anys a l'Uruguai. A l'Uruguai no havia problema d'indigenisme. I llavors el temps que ha passat ha estat 8 anys, 9 anys, director general per l'Àfrica i l'Orient Mitjà, llavors ha estat ambaixador al Marroc, ambaixador al Vaticà, ambaixador als Estats Units, i ha passat un temps també a Repsol, ha passat un temps al CNI, però a l'Amèrica Latina no hi ha anat. Doncs Jorge, t'agraeixo molt que hagis vingut aquesta nit. Moltes gràcies. Gràcies per les teves explicacions. Però no has dit que t'he escrit un llibre. Vai, no. Encara no ho has dit. El llibre que es diu... No. Eh? Ha sortit tota l'estona per sota. Ah, sí, eh? Moltes sí. Gràcies. No. Escolta, no, jo m'agrada tornar a Barcelona, m'agrada aquí, tinc molt d'amics aquí, i m'heu donat una oportunitat per tornar, i estic molt agraït. I nosaltres que a tu no. Que hagis vingut. Gràcies, i si vols saludar, és que t'he preguntat això dels indígenes llatinoamericans, perquè la següent convidada, ja la veus? Ah, Lolita sí. Chávez, passa, sisplau, no, bona nit. Greu, sí, però sisplau. No és mi domini. Adiós, gràcies. Hola. Mucho gusto. Encantado. Gracias, Jorge. Encantado. Un plaer. Gracias. Gracias.